control de les noves variants del virus de la grip que circulen a Catalunya durant dues temporades de grip consecutives, 2010-2011, 2011-2012, per mitjà d'un mètode de piroseqüenciació. El projecte el que pretén és fer un estudi de les diferents poblacions de virus de la grip que circulen paral·lelament amb una mateixa temporada de grip i poder esbrinar si això té un interès com a factors de predicció del que passarà la propera temporada de grip. Nosaltres el que volem i el principal objectiu de l'estudi és poder establir factors que ens permetin predir com evolucionarà el virus en el futur i, per tant, posar en marxa aquests mecanismes per tal de disminuir l'impacte de la grip sobre la població. Una anàlisi dels efectes i l'evolució dels virus de la grip en els pacients que ajudarà a trobar factors de predicció i a controlar millor aquesta malaltia. Aquests factors de predicció el que faran, en definitiva, és minimitzar l'impacte de les epidèmies i de les pandèmies de grip sobre la població.